Bueno, ara farem un tema amb piano i veu. No sé si us ho he explicat abans, no, molts ja ho sabeu, però clar, ell és compositor i el que hauria sigut molt bo és poder tenir una orquestra que vingués a tocar amb nosaltres, però com que no la tenim, hi ha una part del que sona que ho ha gravat ell abans, perquè clar, tocar diversos instruments a la vegada encara no hi arribem. Però que més que res que això, no sé si us ho he comentat el tema, però que és això, portem una part de base i de bar, això, tot això és composició íntegra d'ell i gravat per ell, i el que toca a sobre només és el so del teclat o com en aquest cas el del bu. I ara farem un tema que es diu Jazz Love.